en conèixer els resultats de les analítiques que es van enviar a l'Hospital Carlos III de Madrid. El pacient és un home espanyol de 40 anys que havia viatjat recentment a Nigèria i a Sierra Leona. En haver descartat que el tenia, la Conselleria ha desactivat el protocol sanitari de seguretat. És el segon cas que obliga a activar el protocol contra l'Ebola a les illes en una setmana.